Una cosa, d'acord? Ara un dels meus jocs preferits. M'agrada, bueno, m'agrada bastant. Simplement ho provarem perquè és complicat i... Va, és complicat. Però com abans tractàvem la manera en què descobríem els pensaments, ara intentarem fer el mateix, no? Descobrirem el pensament del mateix. Heu vist la meva talla? La que no existeix, la invisible o l'imaginari? Sí. On? Abans. Però on? Jo no truco a ella. I on l'he deixat? El perro. Ah, vale. Aquí està. Eduard, barreja-la una mica, com vulguis. Vale. Va, tornes? Vale. Sí. I et dic... Provarem de fer una cosa. Vale? De totes aquestes cartes, bueno, jo te'n diré unes quantes, i tu te n'has de recordar d'una. Vale? Només d'una. Sí? Sempre et dic... Les de trèvol. Vale? El 2 de cors. Vale? El 6 de diamants. 10 de cors. La reina de piques. I el comodí, qui voldrà el comodí? Tens alguna carta pensant? Sí. Pensa alguna? Molt bé. Només per saber-ho, per que els hi donis algunes pistes, pregunto, la teva carta és vermella? No. És negra. Oi? Clar, si no és vermella, clar, és negra. Sí, és negra. Això està clar. I és de trèvols o és de piques? Només vull saber això. Bueno, que ho sàpiguen ells. Els trèvols són les fulletes i les piques són les altres. Les piques. Són les piques. Bueno, clar, tu t'has de recordar del que jo t'he dit. Sí, clar. Són piques o són trèvols? Piques, piques. Piques. I és alt o...? T'ho dic. Bueno, no em diguis la carta, això està clar. No. Però no sé. Te va amb el pensament? Prova-ho. No rebo res. Bueno, provarem, d'acord? D'acord, va. Si no, sempre hi ha unes a la màniga. A la màniga. Veiem, per exemple, provarem de fer-ho, d'acord? Recuperem la baralla. Busca la carta que has pensat. Sí. La deixes aquí, d'acord? Molt bé. Sí? Veieu tot? Jo no. Bé. Tenim una carta que està pensant. Tenim la carta que està pensant aquí. I ara jo agafaré dues prediccions. Agafaré un parell de cartes. Per exemple, no sé, aquestes dues. Molt bé. Un aplaudiment pel senyor que aguanta les prediccions. Serà per uns segons. Mira. Posa't aquí davant. Val? Que vagi bé. Doncs bé. Tu tens les prediccions aquí, jo tinc la baralla, m'estic mirant, veiem que estic tot correcte, m'imagino que així no crec que hagi d'arreglar les prediccions ni res. Bueno, tu tens les prediccions. Gira la primera, aviam si coincideix amb el que tu penses. No. No? Tenim un segon intent. Aviam aquesta segona. No. No? Almenys s'hi assemblen o... O què? S'assemblen una mica? S'assemblen una mica, no.
Sí? Doncs provarem de fer... Recorda que teníem l'essència... Teníem l'essència de la carta que ell ha pensat. La teníem aquí a la taula. Provarem de fer una cosa complicada. Però qui sap, si no es prova, mai sabrem si funciona, si no funciona, o qualsevol cosa, no? Doncs bé, si l'essència aquí, mira, prova una cosa. Eloi, agafa l'essència, vale? I la fregues una mica per sobre de... Per sobre. Vale, ara. Molt bé. Si no m'equivoco, l'essència haurà fet una mica d'influència el que és les prediccions. Només una mica, ho provarem. Vols girar la baralla? Ai, les dues cartes, aviam si... Que és... Anem millor o anem fitxer? Sí. Anem millor. Però encara no surt la teva carta. No. Clar, havies dit que és de piques, queda una. Aviam... Com ho podem fer, això? Per exemple, bueno, ara que ja has retirat o mostrat les prediccions, pots tornar a seure. Un aplaudi, no? No ens hi acostem encara, no ens hi acostem. Dic que seria complicat, però al final ho acabarem aconseguint. L'essència, on l'has deixat? Aquí. Sí, no? Bé, provarem una cosa, val? Mira. Per primera vegada, nombre de carta que has pensat? El 6 de diamants. Mm? El 6 de diamants. El 6 de diamants. Llavors, per què em dius que s'assemblava amb allò? Per jugar més amb tu. Per jugar una altra idea. Per jugar una miqueta amb tu. Jo tenia una altra idea. Però com he dit abans, tot el que es perd... Com ho he dit? Tot el que es perd es recupera. Bé. Molt bo, molt bé. Salto un i farem l'últim. Algú que no hagi sortit... Clar que s'escapa. Ja ha tocat. Com et dius? Que agafis la carta que més t'agradi, el que tu vulguis. Molt bé, bonica carta, un as de diamants, firma-la, que tots vegin com la firmes. Velocitat de la llum. I dius Montse, com he dit, has dit Montse. No podia escollir una carta, havia d'agafar aquesta carta. Sabeu? Justament aquesta és la carta que més... Bueno, així dir-ho... És la que més importància vol tenir amb les meves cartes. O llavors que la serveixes en un got i et fa callar, et fa... Bueno, doncs aquesta carta és igual, et vacila. No sé, em posa els nervis a mi aquesta carta. Ara veuràs. Mira, per exemple, has de diamants, fes-me per la Montse. La poso al centre, vale? I què cal fer? No ho saps. Què cal fer?
Normalment es fa això, no sé, jo faig això i puja. Perquè sent alguna cosa, ja vol fer l'important i vol pujar dalt. Bueno, mira, la posem pel centre. Què cal fer? No ho pilleu encara, no? No, no ho farem. En canvi, perquè veieu, quan ho fem, sí que hi és. No sé, és una cosa curiosa, curiosa, curiosa. Una trobada al centre. Vacila tant, que fins un tercer cop torna a pujar. No calia, però bueno. Montse. Hola. Aviam, agafarem la teva carta. Has de diamant, firmada, per la Montse. Mireu. Tu mateixa, fes el... Algú que ho sap fer, ja. Molt bé. No funciona. Si ho faig jo... I si provo jo? Tinc dos, tres... Sembla que és, per què? Mira, això és la part inferior, la part superior de la part inferior de la barana. Costa entendre. Però aquest paquet és el que anava a sota. No hi ha més. En canvi, aquest paquet és el que anava a dalt. Com que ell es vol fer sempre tan la més important i tot, posen el paquet de dalt. Bé, m'agradaria que tornéssiu tots als llocs.